l'horta és aire, és colors, és veure el miracle d'anar veient segons l'època de l'any com la terra va fent-se fèrtil i va donant fruits diferents i com aquests fruits diferents li donen colors diferents a la terra. L'horta és una terra que està creuada per sèquies, per sequiols. De fet, a la gent que hem nascut en el territori de l'horta ens encanta vindre com hem arribat a aquest lloc on estem així ara, passejant per la vora d'un sequiol, no? Caminant, més que passejant, caminant per la vora d'un sequiol, posant un peu darrere d'un altre. I l'horta és part de la meva vida.